el 86 entra a la Comunitat Econòmica Europea i ara forma part de la Unió Europea. No només forma part de la Unió Europea, sinó que ha estat rescatada. Hi ha un rescat de bancari de milers de milions d'euros que deu a Espanya a Europa. Europa no té suficients armes com per no permetre una situació d'aquest tipus, que una situació militar d'amenaça, sigui la que sigui, encara que sigui de 2 dies d'uns tancs, immediatament faria caure les borses, faria caure les cotitzacions de les accions de les empreses espanyoles arreu del món, en els mercats de Nova York, a tot arreu, en una situació en la que Europa t'està rescatant, t'està deixant diners, no s'ho pot permetre, un govern espanyol no s'ho pot permetre. L'amenaça militar ja no la tenen com existia a la transició. Està només en la ment de les persones. Si fan creure als catalans, si poden posar la por, aquí estem parlant de guerres psicològiques i de guerres, per això, fins i tot la militar, ni tan sols s'atreveixen a fer-la perquè veuen que no és creïble. Sobretot se centren en les amenaces econòmiques. Però en qualsevol cas, que et facis la pregunta és un problema. Perquè significa que estan aconseguint fer entrar en els cervells dels catalans una sèrie d'amenaces i una sèrie de pors per fer-los canviar la seva decisió. I aquesta és la guerra d'avui, la guerra psicològica, la guerra de l'opinió pública, perquè estem en uns estats que a priori són democràtics, amb mancances però a priori són democràtics, i per tant saben que contra el que es decideix amb urnes no es pot fer res. Per tant es tracta de jugar amb els mitjans de comunicació i amb la guerra psicològica per canviar la decisió de les persones a les urnes. I si continuem gaire temps així, jo començo a tenir una certa preocupació, perquè veig que estem deixant passar el temps, que ens estem desgastant i que no estem aprofitant aquell moment d'oportunitat. Com que jo crec que nosaltres tenim la raó, jo crec que nosaltres necessitem temps. Necessitem temps perquè a més desapareguin això que vindran els militars. Al cap d'un any, que no van venir els militars, no, això no vindran mai. Jo crec que el temps juga al nostre favor. I la crisi, com a tal, va... La crisi espanyola, això durarà molt. Jo crec que el temps juga al nostre favor, no ens hem de posar nerviosos. I aquestes decisions no es prenen així, una burxada, hem fet una manifestació el 11 de setembre, ara ens independitzem. Perquè la gent necessita fer-se la idea. I té raó una cosa, si un jove com ell pregunta per els militars, hosti, tenim un problema, tenim un problema, això sí, tenim un problema. Perquè ell no va viure el 23 de fer, nosaltres sí, i jo no em sé imaginar, vamos, jo m'encantaria que vingués un tanc per la Diagonal, però llavors segur que anem independents l'endemà, segur. El descrèdit d'aquests tios seria espantós. No cometran aquest error, no el cometran. Jo crec que el temps juga a l'està. El que sí que està clar és que la geometria político-econòmica d'Europa és molt variable. És a dir, hi ha països que formen part de la Unió Europea però que no tenen l'euro com a moneda, com per exemple Dinamarca. Hi ha països que no formen part de la Unió Europea i en canvi sí que tenen l'euro com a moneda, per exemple Montenegro, que va adoptar l'euro com a moneda de referència, però aleshores no forma part del sistema del Banc Central Europeu, o Andorra, que és més petit, però per posar un exemple d'estat independent que es va independitzar després d'un referèndum tutelat per la Unió Europea. Llavors hi ha els acords o tractats com el de Schengen respecte a la lliure circulació de persones, hi ha una altra entitat que és per exemple l'EFTA, on tots aquests països que no formen part de la Unió Europea, com ara Noruega, formen part de l'EFTA, o els països com Croàcia també formen part de l'EFTA i ara ja han entrat a la Unió Europea. Aleshores, l'EFTA signa acords de lliure comerç amb la Unió Europea, per tant, la llibertat sense barreres i sense aranzels és absoluta. Però el que sí que voldria esmentar és que no és de l'interès de la Unió Europea que Catalunya quedi fora de la Unió Europea. I hem de jugar amb aquest no interès i ni tampoc d'Espanya. Espanya, però hem de saber jugar les nostres cartes en la negociació. Si no hi ha acord amb l'estat espanyol, Catalunya té una base molt gran
i és que sense acord el deute públic espanyol no és titularitat de Catalunya, perquè el titular és el Regne d'Espanya. Per tant, Catalunya tindria exclusivament el deute de la Generalitat, un 22% del seu PIB, ens passaríem a tenir a ser un estat amb un dels volums de deutes més baixos del món. Per tant, en aquesta negociació, una vegada Catalunya hagi exercit el dret d'autodeterminació i hagi expressat la seva voluntat, s'ha de fer veure que si marxem a les males, qui més patirà serà Espanya, perquè nosaltres no assumirem ni un euro del deute del Regne d'Espanya. Per tant, si ells ens veten de la Unió Europea i per tant no hi ha acord, nosaltres tampoc tenim per què assumir el deute espanyol. Si hi ha un acord, aleshores en aquesta negociació hem d'exigir que no hi hagi cap mena de veto per part de l'estat espanyol per seguir formant part de la Unió Europea. Perquè la Unió Europea no en té cap ni un d'interès en que Catalunya marxi. De moment som un país industrial. I per ser un país industrial nosaltres necessitem l'euro. L'euro és bàsic. Per què? Perquè la fàbrica de Volkswagen a Catalunya és una fàbrica que treballa integrada amb centenars de fàbriques arreu d'Europa. Es treballa just in time. Quan una persona compra un Audi, no sé com se diu, Q3 o que es fabrica aquí, ho dic perquè no sigui un Seat, a Gran Bretanya i demana tal Audi de tal color, amb tal prestacions, etc., això dona una ordre a la fàbrica de Martorell. I la fàbrica de Martorell dona una ordre a centenars de fàbriques d'Europa perquè tal dia, ni abans ni després, tal dia portin aquest component. Tot això només pot funcionar com un rellotge si no hi ha devaluacions entremig. El que no pot ser devaluacions. El que no pot ser és que s'hagi calculat que el Q3 costarà tant perquè el component X vindrà de Txèquia, el component Z vindrà d'Itàlia, si els preus estan perfectament pactats. L'euro és bàsic si volem ser un país industrial. Si volem ser un país turístic, és igual. Si volem ser un país logístic, és igual. Però si volem ser un país industrial, l'euro és bàsic. Gran Bretanya s'ho pot plantejar perquè no vol ser un país industrial. Gran Bretanya és un país financer, viu de la City. La City té un pes brutal a Gran Bretanya. I per tant, ells es poden permetre-ho. És la meva opinió, perdoneu. Ara, dit això, Catalunya no sortirà mai de l'euro. És que ni que volguéssim sortiríem de l'euro. Perquè la Volkswagen, la Renault, la Solvay, la BASF, totes aquestes no poden permetre's el luxe que nosaltres sortim de l'euro. No sortirem mai de l'euro. Ho pot dir el García Margallo, ho pot dir qui vulgui. No sortirem de l'euro. Estem tan integrats amb l'economia de l'euro, tan integrats amb la base industrial, amb la plataforma industrial que hi ha a Europa, que no podem sortir. I de la Unió Europea potser sí que sortirem si el tractat X diu que neixem com a estat independent i per tant no som estat i s'ha de fer un procediment d'acord. Potser. Però de la lliure circulació de mercaderies, persones i capitals, que és el que importa, d'això no sortirem ni un minut, perquè no sols la Volkswagen, Inditex té un magatzem logístic a Tordera, del qual cada 3 dies per setmana surten els camions per sortir a totes les botigues d'Europa. 3 dies per setmana, 3 vegades per setmana. Al mateix magatzem que arriben cada dia centenars de camions que venen de tots els tallers o fàbriques de tota Europa i de fora d'Europa. Això no s'aturarà. No s'aturarà. La lliure circulació de mercaderies no pot ser, perquè és que Inditex el mates, a Repsol el mates, a tots els mates. Això és impensable. En l'economia d'avui, fer un boicot basat en la nacionalitat d'un producte és molt difícil, perquè la majoria de productes són compostos que s'ha fet el disseny, poder s'ha fet a Catalunya, però la fabricació s'ha fet a l'Índia. És molt difícil saber determinar la nacionalitat d'un producte. Llavors, només són efectius els boicots en productes de l'agroalimentari molt identificats en un territori. Per això l'únic que va tenir una certa eficàcia quan es van fer les campanyes més massives del boicot a l'època de la negociació de l'Estatut d'Autonomia a Catalunya van ser les del cava, una campanya de Nadal, perquè és un producte que
la immensa majoria de productes és molt difícil que el consumidor vagi al supermercat amb una llista identificant, i en tot cas només ho podria fer amb alimentaris, amb productes industrials, quan un consumidor compra un Audi fet aquí, realment tenir la consciència que aquest Audi ha estat fet aquí és impossible. El consumidor està comprant una marca global que es fabrica en diferents fases del seu procés productiu a diferents llocs del món.